Aquesta és la Gaumont de Maine. I és una màquina que quan me la varen dir que hi era, jo vaig dir que van tenir una molt semblant i no em va interessar perquè valia molts calés, però després em van enviar una fotografia, li vaig dir que m'enviessin una fotografia, la vaig veure tan nova que vaig dir, cony, poder val la pena. Fixeu-vos lo nova que és aquesta màquina. I en comptes d'anar amb una creu de malta o amb unes agulles o el que sigui, porten aquí un batidor. Veieu? La pel·lícula passa per aquí, ve del xassis, passa per aquí, entrega la pel·lícula en la finestreta, en aquesta finestreta d'aquí, s'obre així a pressió. S'obre així, passa per aquí, i inclús el vellut que frega la pel·lícula perquè es netegi és ben nou. Llavors passa per aquí a través d'aquest batidor, d'aquesta excèntrica, i és el que fa fer bucle cada vegada li fa fer bucle. Això m'imagino que no podia ser gaire precís, perquè no es va fer per gaire temps. Allà hi ha una màquina anglesa, un projector anglès, que també va amb un batidor d'aquests. Ara, el que és difícil, havia de ser dificilíssim, és de calcular aquest batidor. Que és completament nova. Aquí porta el visor, aquesta ja portava un visor, a diferència de les càmeres Lumière. Això és del 1897. Portava el visor, portava l'objectiu, el tap de l'objectiu, ben nova. El parasol. Pràcticament ja és tot. Un xassis per tirar les còpies, més gros que aquest, per tirar còpies, veieu, que porta els dos eixos per posar-hi el carret, un carret i l'altre carret, i després s'apoyen aquí i s'apoyen aquí.